Emprenem el viatge cap als orígens de Menorca. El misteri de com va néixer aquesta illa encara s'accentua més quan observam el paisatge desèrtic de Favàrix. Milions d'anys abans que el seu far, les roques ja eren testimoni de la vida dels éssers d'aquesta zona quan encara no hi havia humans. Per la descoberta d'avui gaudirem de la companyia del geòleg Agustí Rodríguez. Com va? Molt bé. El que més impacta quan arribem a Favàrix és aquest canvi tan dràstic de paisatge respecte de la resta de l'illa. Per què aquestes roques són tan fosques i per què no hi ha gens de vegetació? Sí, és un paisatge molt geològic. Estan molt desproveïdes de vegetació, especialment perquè aquestes roques no permeten que se desenvolupin sòls damunt, no? És a dir, no tenim una terra que permeti que tinguem una vegetació frondosa, no?, que s'hi pugui arrelar, no? Molta gent diu que és un paisatge lunar o un paisatge volcànic, tot i que no té res a veure amb volcans, no? Són roques que es van formar a partir de llaus de sediments que van ser transportats per rius, van desembocar a la mar i des de les zones més someres de la mar van arribar a les grans profunditats marines, saps? Enrotllant d'unes roques que s'han format a uns 3-4 quilòmetres de profunditat. Són les roques més antigues, no únicament de Menorca, sinó de les Illes Balears. Són unes roques, aquestes concretament, es van formar fa uns 350 milions d'anys, una era que anomenam el Paleozoic. Agustí, tot en aquesta zona, veiem aquestes marques tan curioses. Aquí veiem com a dibuixets que sembla que estan fetes per la mà humana. Sí, i tant. Però no és així, no? No, ni molt menys. Són traces fetes per animals que vivien a les grans profunditats marines. I fonamentalment, tipus cucs, caragols, etcètera, que ells no fossilitzen, però que queda un rastre de la seva activitat. Aquesta roca s'anomena gres, és una roca formada per arena i, per tant, es va formar a partir d'uns sediments arenosos que es van banyar i que el banyetser s'aigua i va deixar tota una sèrie de minerals que el que va ser juntar els granets d'arena, no?, i van crear aquesta roca. Bé, Agustí, estem dalt del far de Favàrix, a 45 metres d'alçada, tot un privilegi de vistes. Podem contemplar la meitat de la costa nord de Menorca, des de la Mola fins a la Mola de Maó, fins a la Mola de Fornells. Exacte. I estem en el cap de Favàrix. Aquest cap, per què es va formar d'aquesta manera geològicament? Perquè després hi ha entrades de la mà que han anat conformant aquestes cales, aquestes platges. Exacte. En canvi, el cap ha quedat intacte, podríem dir, no? Sí. En zones com en el cap de Favàrix predominen roques fortes, tot i que també hi ha alguna zona on trobant llocell, com la que hem vist abans, mentre que altres bandes, com les platges de Cala Tortuga, Cala Presília, etc., hi predomina la llocella, una roca tova que els torrents i sobretot l'onatge de la tramuntana poden, diguem, menjar-se amb molta facilitat, no? Una erosió, però que no es dona de la mateixa manera en el cap, no?, per aquesta resistència dels materials. Aquí, a Favàrix, s'acaba el món, o com deia Martí i Pol, tal vegada comença, i el llenguatge de les pedres és un recer misteriós i lúcid per repensar la vida i estimar-la.